Dimecres es va celebrar la festa de la gent gran que un any més s'emmarca dins el context de Sant Mateu. Una tarda de germanor amb berenar i ball que tots els presents la van viure acompanyats d'amics i familiars al voltant del Parc Central. És una tarda per gaudir, per compartir aquest espai amb els nens, amb les nenes, amb les famílies i amb tots vosaltres. La festa va comptar amb la presència dels usuaris de les residències del municipi i amb els del servei d'atenció domiciliària i del centre de dia, així com també amb tots els veïns i veïnes i nens i nenes que s'hi van voler sumar. Una mordidita de tu boquita, una mordidita de tu boquita, tus labios sienten caro, crujiente, copas de... Aquesta és una de les celebracions més esperades de l'any per a la gent gran i és per això que la valoració sempre és positiva. Significa, doncs, una estona de distracció, una estona que es dedica amb ells, donar-los valor, fer-se visibles. Una cosa muy agradable para los abuelos y sobre todo para los que están en las residencias, y esto es una manera de salir y de comunicarse con otros abuelos. Hacen el baile, hacen para todas las personas mayores y eso pues está muy bien, porque las personas mayores necesitamos que nos cuiden. M'agrada perquè hi participa tot el poble i a més la gent que som grans ens sentim que ens retrobem tots junts i mira, podem anar parlant els uns amb els altres. És un col·lectiu que tenim que cuidar i que tenim que tenir molt en compte, perquè molts d'ells, gràcies a aquestes festes, surten de casa o de les residències. I també moltes gràcies als cuidadors que els baixen i fan molts esforços per portar-los aquí. La festa va comptar també amb l'actuació de la faràndula que va delectar els presents amb un ball tradicional. En fi, una mostra més de cooperació entre l'Ajuntament, entre les entitats i els ciutadans, per fer del nostre municipi el millor lloc on treballar, estudiar i viure.